Bàsicament, com vaig començar prenent un any sabàtic després de batxillerat i fent polítiques, més o menys per les sortides, i veient que jo no m'agradava gaire perquè era molt quadriculat el tema de l'eix i tal, vaig dir, no estaré 4 anys fent alguna cosa que no m'agrada, sinó que tiraré, ara que puc decidir a nivell universitari, fer alguna cosa que m'agrada, i m'agrada la literatura i l'escriptura, estudis literaris. En perspectiva de quart, ho entenc, de primer tens assignatures comunes amb altres gent dels altres graus, però clar, quan arribes a primer és com, per què estic amb tanta gent dispersa que estudia tantes coses diferents? Clar, potser és per el tema de m'he ficat aquesta carrera, però després a segon vull convalidar crèdits perquè no hi havia places per la que volia fer i coses per l'estil, i ho acabes entenent, però al principi en xoca una mica. Llavors, després, segon, tercer, vas veient que sí, que realment estàs fent coses del teu grau, que és el que t'interessava. Llavors hi ha aquest com canvi del xoc inicial de estic fent el que volia fer, amb el que dius, vale, sí, ara sí estic fent el que m'interessa realment. Crec que he tingut l'avantatge aquí a nivell universitari de tindre tres perspectives, que ha sigut la d'estudiant, la de treballador com a becari i la de president d'associació. Això m'ha permès conèixer diferents mecanismes de l'acadèmia, de la universitat com a tal, de com funciona laboralment, com funciona amb els estudiants i com funciona de forma organitzativa per a estudiants dintre, no només com a estudiant que va a classe. Llavors, això jo crec que em dona una perspectiva plural a nivell de com funciona realment el món, saps? No estic només com a estudiant que tinc aquesta finestra allà, sinó que també com a treballador tinc aquesta altra finestra i puc veure com es veuen els estudiants des de dins cap aquí i d'aquí cap allà, si se m'entén més o menys, i també com funciona a nivell de les habilitats, els mecanismes i eines que pot tindre tu com a estudiant per unir aquests dos mons, és a dir, a universitat laboral, universitat estudiant, amb associació, que és un punt mig, vulguis que no, perquè estàs col·laborant com a estudiant i estàs col·laborant amb la feina de la universitat per portar coses endavant. Me'n vaig a un lloc que sé que gent que conec s'ha pogut en sortir, perquè si me'n vaig a un lloc que no tinc ni idea, a segon surt això. Llavors vaig estar allà, vaig tindre la sort de conèixer gent bastant internacional, la veritat, vaig tindre amics d'arreu d'Inglaterra, bastanta gent asiàtica, bastanta gent centroeuropea, el qual també dona una perspectiva cultural molt gran, en plan, ah, no sabia que això es feia així allà, que això es fa aquí de tal manera, curiós com a tal. També a l'hora de tornar és com que també et dona més perspectives. Això com a petit parèntesis, crec que una cosa interessant al llarg de la meva vida aquí universitària, per estar movent-me d'un lloc a l'altre, és la quantitat de perspectives que he pogut tindre des de diferents punts, coneixent gent i estant a diferents parts, treballant, estudiant, portant a terme projectes. I també valoro molt el tema de, quan vaig estar a Londres, el fet de que els professors i professores em van donar l'oportunitat de, vale, tu pots estudiar online perquè no estàs fent un Erasmus, et podem passar els PDFs del que sigui, si no t'avisem amb els noms dels llibres que has de llegir, però has de venir aquí a fer els exàmens presencialment. M'avisaven en temps suficient, jo la feina avisava en temps suficient, en plan un mes d'antelació, suficient perquè em puguin cobrir aquells dies, i jo venia, feia els exàmens i me'n tornava a Londres. L'UdV neix com un grup d'estudiants, que això és tan progressiós, que ens ficaven aquí al pati de lletres o al de mates, perquè érem estudiants d'informàtics i de filologia comunicació, que ens agraden els jocs de taula. Ens ficaven aquí, agafava una taula i, de les que a vegades deixen, un parell de bancs, els movem i ens fiquem a jugar. I anem pensant, hòstia, i si algú més vol apuntar-se? Nosaltres volíem fer una cosa oberta que connectés la universitat amb gent també de fora. Ja sigui gent de batxillerat que vol vindre aquí a fer una ullada com funciona la universitat, no només estudiant, sinó que pots connectar amb interessos i hobbies que t'agradin, no vens a obrir un llibre i ja està, i a treure la carrera, sinó vens a conèixer una experiència nova que és totalment diferent a la de l'institut. Vam tirar-ho una mica a l'online. Vam fer un servidor de Discord. Agraeixo molt a la Pat i l'Eva que van muntar elles el servidor de Discord per tirar-ho endavant. I, curiosament, potser pel tema de pandèmia de què faig a casa, va fer un altre boom. O sigui, va apuntar-se un munt de gent per fer rol online, per fer activitats online, com pot ser un joc tan senzill com és l'Hombre Lobo, que és un dels més bàsics a l'hora de jocs de taula. Fer online i jugar unes partides. També va haver-hi el boom de l'Among Us i també vam apuntar-ho i vam fer partides. I vam fer un parell d'esdeveniments online que van anar prou bé. Jo el balanç que en faig és prendre's les coses en calma. O sigui, crec que justament algú que em va agobiar moltíssim que va fer el saltar a Londres és sobrecarregar-me, voler fer les coses ràpid,
voler anar-m'ho treure ja, i és com un no, no, no. Hi ha gent que necessita el seu temps. La carrera universitària no és una carrera com a tal, és un grau, crec que és la paraula més correcta. És un grau, t'ho treus amb el teu temps, si tens que treballar, t'ho combines, si tens que fer una parada per temes personals, familiars, el que sigui, fes la parada, a fi i a cap l'expedient et queda allà, i quan ho retomis seguiràs amb l'expedient del que ja has après, i pren les coses amb el temps que necessitis.